molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo del Mario Kart 8 Deluxe de la Switch, o quin nom més llarg, per favor. I bueno, doncs continuem amb el Grand Prix, les copes Espejo, agafem el Luigi. Quin cotxe agafarem avui? Doncs avui agafarem un clàssic. Aquí, un cotxe clàssic. Ja vam fer aquestes dues copes, així que toca la copa estrella. 150, modo espejo, doncs endavant, som-hi. Comprovo que la càmera gravi, perquè vayan pifiades si faig la carrera i no es grava, cagada pastoret. Aeropuerto soleado. No sé com seria al revés. És igual. Va, som-hi. Vinga, som-hi, adeu, Daisy. Toma. Adeu, Mario. Oh, no. A les rodes. Quina pifiada. Bueno, veig que en aquestes carreres, bueno, en aquest Grand Prix serà entre germans. S'acaba de tirar el Mario? No sé, m'ha semblat que queia, no? Bueno, que es tirava al vacío. Oh, una bomba! Ah, le he fotut al Mario! Ahora, van son dos bombas, qué fort. Vale, pues la tiro por ahí. No te res. No veo nada. Va, aviam si em surt bé. Bueno, un pack d'ítems del jugador número 1 són monedes, com sempre. Bueno, i ara ve la volta avorrida i a l'últim moment de l'última volta pues em vindrà el caparazón azul, el rojo, el verde, passarà la Daisy tirant-me una flor de foc i ja està. Música de borratxo. Bueno, el que fa gràcia és que perdo les monedes i com que vaig primer les guanyo en 3 segons. Hauria d'agafar això perquè mai ho agafo. I no agafo res, molt bé! Mira, què havia dit? Què havia dit? Què us havia dit? Que a l'última carrera em cauria tota la... Veus? Veus? És que... Ja m'anava amb una closca verda ja. Oira, el Mario ha acabat 5è, que fort. Si anava segon tot el rato. Bueno, pues serà cosa entre princeses, no? Digo jo. Zombie, vinga. Derroteu-los. Cara del film! Això no és un dofí, Dale caña! Uy! Tú! ¿Dónde vas? Hòstia, quina por!
hola, hola. Què patxa? Ala! Ala! Fuiste, Jai. A què el toca? Ah, doncs no. I per què aquest saps guarda el bolet? No! Bueno, per tonto ha perdut el bolet, això sí. Ai! Daisy! Carinyent! Se l'ha menjat. Guarda't el bolet quan vingui una recta. Ai! Li fots canya! No! Oh! Se l'ha menjat el dofí! Ai, el dofí, la manta aquella. Gràcies, manta. No li m'agrada per la manta que ha salvat la meva vida. No! Pumba! Oh! Què intentes, tu? A l'última volta, Filipichi? Hòsties, té el vermell. Ala! Ala! Molt bé, té. Té. El Mario, toma el Mario. Vingau. No! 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 Me cago en l'hòstia ja, tercer. Hòstia, aquesta ha sigut molt justa, Me cago en... M'ha set tot. He de millorar. Ah, tercer, tio, quina ràbia! Caso amb l'os pedrer. Oh! Me cago en l'exager... No! Us desconcentro, me cago en l'hòstia! Joder, volia tirar els conos i l'he cagada. Tu, què patxa? Ai! No, Daisy! Hola! Hola, plantetes! Ué! No! És que... No! I me'l menjo. Brincada. Aleshores soc tonto perquè he apretat el botó de les monedes. Monedes! Toma! Hola, hola. Sí! Ja ho veuràs, Aquest rebrà una banda sonora, ja ho veuràs. Tu, vine! Té una banda sonora. Oh, adeu! Pringau! Ui, cap al verd! Ja te'n pots confitar.
Ouch. Què és això? En sèrio ha gastat per matar les plantes? Hòstia, que era la volta 3-3. Jo tan panxo. Això em passa per no anar concentrat, tio. Vaig segon! Vaig segon! En aquesta he de quedar primer, perquè si no quedaré segon en la classificació final. Cago en redeu! Bueno, veiem aquesta. Hombre. Fora del meu camí! Per què sempre agafen el bloc que està davant meu? Fora d'aquí! Bueno, té. Ai, no arribo! Ah! On vas? I em sona un rebufo, uf! Mira el rebufo que et fotré. Au! Té, home! Fota, li s'ha caigut a sobre. Va, he tirat la closca i no ha anat bé. Tio! Molt bé. Ah. Sí! Vale, hop. Cap aquí. Oh, clar, perquè és a l'espejo. Ai, no! Que és un... Ah, ja n'hem surt això, no? Té, home! No l'he matat? Que no em tiri foc! Sí, ja sé que hauria d'anar pas a la línia vermella, però me la repampinfla una miqueta. Més monedes! Va, que hem saltat fort. Sí! No, hem a fer el rècord mundial. Ja m'he cansat. Hòstia, no! El caparazón! No! Uf! Oh! Ai, mare meva! M'agafo un yo-yo. Ai, quin susto. Sí, ja pots saludar, ja pots saludar. És de puta. 52. Mare meva, això no és ni una estrella, ja veuràs. Oh, mare meva, quina tensió ara. Sí, doncs ara hem vingut del 200, ja veuràs. El 200 serà la locura màxima. Oh, ben mirat. Sí, molt bonic. Estupendo. Ni una estrella. Bueno, però cada primer. Ah, it's something. Bueno, doncs ara som-hi amb el 200. Sí, senyor. Amb el mateix cotxe, a lo clàssico, i amb l'estrelleta, ja veuràs. Serà la locura. Ai, que el gran xampinyó ens agafi confessats. Ei, Wario, que t'estic veient el cul! Pedorro! Uau, adeu. Adeu, sí senyor, molt, adeu. Ai! Que no se farà, no sé, Estel, ajuda'm! Vale, adeu. I se suïcida.
uf, uf, uf. Jiji, jaja, jojo, juju. Uf. ¡Oh! ¡Champiñón! Hola, hola, hola. ¡Hala! M'ha semblat veure dos Marios? Ah, no, era la Daisy. Uah, és que m'havia semblat veure dos Marios. I com? Bueno, ja tinc protecció. Ala, adeu! Vale. Bueno, el bo és que era en petit, va millor. Oh, m'ha sortit bé. Volaràs. Bueno, porto una miqueta d'avantatge, no? Va, que cau primer. Oh, sí senyor! Sí senyor, sí senyor! Ah, mira, és que hi ha un Mario Tanuki també, però no l'havia vist tan a prop. Bueno, va, següent carrera. Però va, que de moment anem bé. La cala del Dofí, vinga, som-hi! Però per què s'usa amb tanta empenta? I m'agafes el meu? Ah, adeu, adeu. Anava ràpid. Ala, que em menjo el bitxarraco aquest. Adeu, Andreu. Què, com, tens gana, no? Escales tots els blocs. Ala, adeu. ¡Toma! ¡No! ¡Me morí! ¡Que no veo! ¡Hala! Niño, no tinc gana jo. Bueno, tenia l'esperança que algú se la mengés, però ningú s'ha menjat. Mario! Hola! Què dius? M'he saltat tots els tubos. Som-hi! Uau, quina velocitat, això és una repera. No! Daisy! La mare que et va parir! La mare que et va parir, et va matricular, et va cuidar i després et va tirar per la finestra. Bueno, va, ara aquesta que també és locura. Daisy! Oh, jo soc en Gemu, molt bé! Que m'heu ficat amb els perdedors! Té, home!
No pilleu els meus bloques! Haha, vinga, Mario! Ala, adeu, adeu! Sí, adeu, adeu! Sí, tu, hombre! Toma, Daisy! Ahí! Tercer, ara ja! Que vaig per la paret i no veig res. Ah, molt bé. Fantàstic. Oh, doble xampinyó. Ah, veuràs. No! Primero! Caganero! Vale, en esta volta he de sortir guanyador. Verde! On vas tu, adelantant-me, gilipitxi? Gilicolgau! Què tires, ja? Què tires? No et fiquis darrere meu. Ah, vale. Sí, ara. Fota't, pringau. Tercer? Segon? Segon al final, coñe. Tío, Lemmy, oye, tranqui, Solo vas tercer, pringat. Tranqui, nano, tranqui. Va, la última carrera. Ai, m'he equivocat. Som-hi! No em feu rebufo! Ai! Uf! No! Oh! Ala, contra la paret, molt bé! Sento! Portava protecció de plàtans! No veig res, no veig res! Vale, ara sí que és per aquí. Sí! Ai! No! M'he agafat res! Ala! Monedes! Mario! La mare que et va matricular! Ala, molt bé! Va, aviam si els atura una miqueta. Hola, hola, hòstia. Ix! Toma! Oh, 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 oh. Hola, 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 adeu, adeu. No, la volia tirar enrere. Primer? Oh, vaig primer. Oh. Quina elo, orange. Bueno, no estem malament. Ei, doble Daisy. T'estimo. Vale, doncs... Carrera completa, acabant primer, però sense l'estrelleta. Algo és algo, no? Sí, senyor! Oh, una estrella! Oh! Hòstia, m'he quedat sorprès i tot. No me l'esperava.
Doncs vale, senyors, si trobeu que seria la sèrie molt més interessant participant en línia, o sigui, contra gent del món real, doncs no us priu de res i ho escriu en els comentaris del vídeo i així a la pròxima s'intentaria fer un Mario Kart en línia, aviam quina puntuació trec contra persones més o menys al meu nivell i bueno, aviam què tal surt, perquè potser perdo tot el rato i us avorriu i preferiu tornar un jugador, però bueno, hem de provar coses noves. Així doncs, nanos, ens veiem al pròxim vídeo i fins a la pròxima. Apa, adéu!